És un personatge misteriós, un dels artistes més talentosos del seu temps, una paradoxa, un escultor a la vegada famós i anònim que va obrar al segle XII, un artista que mai no va firmar cap obra per bé que els historiadors li atribueixen una gran quantitat d'escultures remarcables. L'enigma del mestre comença al 1930, quan, durant unes obres de renovació de l'església de Cabestany, hom descobreix un timpà d'una qualitat notable. Tant la bellesa com l'estil de l'escultura intriguen els historiadors que hi endevinen similituds amb d'altres obres trobades a l'espai mediterrani. La història de l'art és una construcció que es va desenvolupant any després d'anys. I doncs un dia un home, un historiador de l'art, es va adonar que entre tal i tal escultura hi havia correspondències i que potser calia imaginar que l'autor era el mateix. I després tot va parlar, tot va començar. I doncs n'hi ha hagut d'altres que han identificat noves obres, dient, però aquesta també es relaciona amb les altres. I doncs potser que aquesta figura del mestre de Cabestany, perquè es diu el mestre de Cabestany perquè no té cap nom, que s'ha identificat aquesta personalitat artística a partir d'una obra cabdal, que és el timpà de Cabestany. Doncs s'ha dit, és el mestre de Cabestany, però s'hauria pogut dir que és el mestre del monestir del Camp, que és el mestre del Boulou, que és el mestre de Rieux, de Minervois, i també el mestre de Sant'Antimo a la Toscana, perquè s'ha verificat que hi ha una obra seva que és a l'Itàlia, a la Toscana. Els treballs successius dels historiadors de l'art permeten avui de reconstituir l'itinerari artístic del mestre de Cabestany. La hipòtesi més probable seria que l'escultor hagués tingut un taller ambulant. S'ha pogut identificar algunes obres a Itàlia, a la província de Roma i cap al nord, a la Toscana. La pista se perd a la part mediterrània de la Provença, però retrobem moltes obres al Baix Llenguadoc i a Catalunya dels dos costats de l'Albera fins a Barcelona. El mestre hauria treballat fins i tot a l'extrem oest del Pirineu, al País Basc. A Cabestany, el Centre d'Escultura Romànica no és pas un museu, és un centre d'interpretació que té per vocació de presentar la quasi totalitat de les obres del mestre. La sala major aplega, doncs, les reproduccions de les escultures identificades i conegudes fins ara. Són les particularitats de la seva expressió que ens han portat els historiadors i fins ara a considerar la seva personalitat, perquè la seva manera de fer l'escultura és una manera particular que ens interpel·la, que ens posa qüestions i que figura finalment la seva personalitat. I aquest talent que nosaltres ens posa qüestions avui, sense dubte que és la raó del seu èxit a l'època on va treballar. Segles més tard, el mestre de Cabestany ens planteja una pregunta d'actualitat. Des de l'època moderna, la firma de l'artista se'ns fa inseparable de la seva obra. Com és doncs possible que el mestre no hagués deixat mai la seva signatura en cap de les seues obres? Tenim unes firmes d'artistes, i especialment d'escultors. A l'escultura romànica hi ha uns noms que són coneguts a finals del segle XII, a l'època contemporània del mestre de Cabestany, però ell no ho va fer. No ho va fer. És clar que com a artista religiós, perquè és arrelat, evidentment, en el context religiós, hi havia una certa obligació o incitació a la discreció. I doncs no és estrany que no hagi firmat ell.
En total, hom atribueix 121 escultures al taller del mestre de Cabestany. És avui un personatge mundialment reconegut per haver marcat l'art religiós de la segona meitat del segle XII. És també l'objecte de molts estudis i recerques, amb més de 200 publicacions en diverses llengües. El misteri, però, continua, i ara per ara ningú no pot dir amb certesa qui era el mestre de Cabestany.